dijous de la setmana que ve i fins al diumenge dia 21 estarà obert a Fira de Barcelona l'Automobile Barcelona, que fins ara era molt més conegut com a Saló de l'Automòbil. El president d'aquesta fira, Enric Lacalle, ens acompanya avui al plató de l'Ara i és a partir d'aquesta obertura de l'Automobile Barcelona que arrenca l'entrevista que els convidem a veure a continuació. Senyor Lacalle, què tal? Molt bé, encantat d'estar amb vostè una vegada. Gràcies per acompanyar-nos. Abans de res, remarquem que vostès han canviat el nom de l'històric Saló de l'Automòbil. En diuen des d'aquest any Automobile Barcelona. Per què? Automobile ho diu tot, no? La reconversió va per la via de l'automòbil i per la via del mobile, per la via de la tecnologia. Els salons de l'automòbil, com són, ho han estat fins ara, estan a punt de desaparèixer. O sigui, té que vindre una altra generació, que nosaltres comencem aquí a Barcelona una vegada més, i ens copiaran, segur, que és un saló que ve d'un còctel del CES de Las Vegas, el saló més tecnològic del món, que es fa a Las Vegas, Estats Units. Després, la nostra connexió amb el mobile, la ciutat del mobile, i el motor show tradicional, el saló de l'automòbil de sempre, que ja complirà aquest any 98 anys. 98 anys són molts anys. Queda en Europa, som el quart saló d'Europa. Hi ha París, el primer és Ginebra. Ginebra. El primer és Ginebra perquè, com és un país híbrid, allà presenta tothom. És un saló que la gent ha escollit moltes vegades presentar qualsevol model de qualsevol país. Frankfurt, perquè Alemanya continua sent una gran potència. Nosaltres som el segon país productor d'automòbils d'Europa, però França, Alemanya és la gran potència. I París, el tercer, i nosaltres el quart. I París està patint ja. Si París estava patint, nosaltres hem de començar a pensar una altra cosa, un altre invent, una altra fórmula, que és fes perpetuar el nostre èxit de tants anys en el futur. Per què patia París i per què podíem patir nosaltres? Perquè el saló tradicional, el que és l'exposició de cotxes, que a mi m'encanta personalment, i que trobo que és un gran motor de vendes de l'automòbil, de coneixement, sobretot a la ciutat com Barcelona, que tothom recordem que hem anat als nostres pares, als nostres avis, als nostres fills, i és un saló que està molt imbricat en la ciutat, molt unit a Barcelona. Aquest és un saló especial, però París, que va ser el primer saló d'Europa, ja m'han dit que aquest any havien hagut moltes baixes, i que estava patint. Fins i tot els alemans m'han dit patirà Frankfurt. Ginebra no pot patir perquè és molt més petit que Barcelona, que Frankfurt i que París, però té l'avantatge de que tothom vol presentar Ginebra, unes dates molt bones, i és un país, com deia abans, un híbrid que no fabrica cotxes, no és competència. Ja. Per tant, avui dia, independentment dels avenços tecnològics, la gent ja potser no està molt interessada en anar a veure motors, carrosseries i llantes, sinó... No és tant la gent com els constructors de cotxes que no volen tindre tants punts, tants salons d'automòbil i anar... O sigui, nosaltres som un saló d'automòbil OICA. OICA vol dir de l'Organització Internacional de Constructors d'Automòbils. Un saló reconegut, també són coneguts com Major International Motor Show, saló del país, és un saló que solament un per cada país. I aquests salons, les marques venen amb estàndards de marca, i això són bastant cars. I les marques ja volen anar a menys salons i amb aquests estàndards, i si no, doncs que vinguin els concessionaris, amb tot el respecte al concessionari. I per tant, tenien que fer un canvi de mentalitat, un canvi... i portar la tecnologia, portar... Jo avui, amb un amic meu, parlava, l'any del centenari, d'entre dos anys, jo imagino veure cotxes drons volant per Montjuïc. M'estic imaginant. El Google ha tret ja un cotxe que és un cotxe dron, que va per l'aigua, va per la carretera i vola.